Gràcies. Això és el que he dit i que suposo que a la companya li ha agradat, no? Que no venia com a home sinó com a feminista. O sigui, jo volia parlar com a feminista, no com a home. En quant a dels insults, no eren uns insults, era, sí, era un qualificatiu. Quan han dit societat patriarcal dirigit per homes i llavors hi ha afegit aquests insults que no eren insults, ho puc matisar. Són autoritaris, tontos, per no dir gilipolles, i cruels, perquè si no, no serien els nostres dirigents. Per tant, hem d'acabar amb aquests dirigents i fotre'ls fora. Sí, jo tenia la paraula també. Més que res perquè penso que algunes de les coses que hem parlat amb salut tenen que veure també amb altres coses que heu parlat, que és els canvis de models socials i sanitaris, que tenen que ser amb una visió del nostre punt de vista més feminista, i com que aquí ja s'ha començat també a parlar en públic molt de feminisme, doncs bé, jo crec que desgraciadament tothom o som masclistes o les dones també transmetem alguns valors masclistes perquè és la societat amb la que hem viscut. Per tant, no ens hem de sentir ofesos quan diem soc o no soc. No, tothom en som una mica perquè és la manera que hem viscut. Llavors, fer un canvi complet és quasi impossible. Això és una de les coses. L'altra cosa que hem parlat, clar, evidentment les institucions han de canviar molt. Quan diem fer medicina en perspectiva de gènere, doncs segur que fer serveis socials, construir habitatges, o sigui, tota una sèrie de coses s'han de reflexionar molt i s'han de veure les necessitats de les dones, però també les necessitats dels homes, perquè just el feminisme vol dir un canvi de models de com fem la societat. I quan canviem aquesta societat, la idea és canviar-la a millor per tothom. Per tant, crec que és una cosa important. I després, una cosa que hem dit, és el tema del voluntariat, que crec que també era amb salut, però que era també pot ser molt extensiu a tothom, no? El voluntariat és important per les dones que ho fan, sobretot perquè la majoria són dones, perquè se senten bé, és important els serveis que donen, però no tindria que ser mai una substitució de llocs de treball. I desgraciadament molts cops ha estat una substitució de llocs de treball i llavors una cosa que ha de ser clar o que pensem que ho plantegem com un debat, com un dels debats que hi ha pendent d'aprofundir, és també que el voluntariat també té que estar imbuït d'activisme, està imbuït de dir, bé, jo atenc aquesta veïna perquè resulta que ningú li està portant menjar i li faig cada nit el menjar, no? Perquè no tal, però hem de fer que això ho faci unes institucions, hem de canviar això, no? Per tant, també una mica canviar aquesta idea de voluntariat, bueno, aprofundir, evidentment, perquè allà ja s'ha explicat que era molt més complex, que hi havia experts que potser sí que no podien mai ser donats des de les institucions. Bueno, hi ha hagut molt debat, però crec que és una cosa important que s'ha posat sobre la taula i com que ara hi ha una mica més d'espai, que la Marta no ha tingut temps, dic, bueno, ho vaig a dir, eh? Ja està. A mi m'agradaria abordar un parell de temes que penso que potser no hem parlat. No són potser tan importants, però des del meu punt de vista jo crec que sí, també són importants. Que és el fet de fer arribar la cultura, la nostra cultura, la cultura en general, a col·lectius de dones immigrades que venen de fora i també a la dona que viu tota la vida doncs al mateix carrer nostre, però que per la seva forma de vida no ha accedit doncs, a la cultura, no ha pogut anar a exposicions, jo que sé, de pintures o no edificis o passejar per la ciutat, etc, etc. I també lo del tema, bueno, sí, això sí que s'ha dit una mica, el tema de grups d'autoajuda, no? De grups de que la dona a nivell emocional, a nivell pràctic pugui viure la seva vida doncs, amb salut i amb alegria. Bé, és això el que volia aportar. Yo quería decir una cosa, que para cambiar la mentalidad, que es lo importante, tenemos que cambiar las mentalidades de las personas. Hay dos cosas básicas. La educación, primero que todo. La educación en los colegios y en las casas. Intentar cambiar la mente de nuestros hijos y de nosotros mismos. Y luego hay otro punto importante, que es lo que dije,
que eran los medios de comunicación. Los medios de comunicación llegan a todo el mundo y nos están enseñando un medio machista y controlado por los medios que interesan someter a la mujer. Tenemos que, de alguna manera, llegar a estos medios de comunicación, tratar de evitar que esa propaganda machista llegue, que somete a la mujer y nos pone como objeto. Por lo tanto, creo que es una de las cosas que tendríamos que incidir de alguna manera. Solo esto. Bueno, jo ja he felicitat abans a la Silvian, però ara voldria aprofitar el grup perquè hem estat en el grup d'Economia de la Vida i he comentat que el títol que ha escollit el grup em semblava molt important perquè ja deia moltes coses. No parlem d'economia de les cures, no parlem d'economia amb perspectiva de gènere, hem de parlar d'economia de la vida, que és el nostre, el que és fonamentalment de les dones. Per tant, felicitats al grup, que sé que heu estat treballant i pensant en els títols. Dit això, hem estat reflexionant al voltant de realment com podem trencar aquest capitalisme patriarcal que realment fa aquesta feminització de la pobresa, no?, que estem patint les dones. La clau, sense cap dubte, és la coeducació, però sí que després de parlar de les lleis i tal, jo voldria afegir una cosa que he trobat a faltar i que no he dit al grup, però que aprofito a dir aquí. Constantment, quan parlem de la llei d'igualtat o parlem de la coeducació, sempre parlem d'un model binari, home-dona. I penso que en aquest foro ja hem de trencar aquest model i hem de parlar ja de que en aquest moment tenim parelles de dones, tenim parelles de trans, tenim models familiars diferents i que nosaltres des del moviment feminista ja l'estem reivindicant, però esperem també que des del moviment de les dones i de la FAP se vagi incorporant també com una reivindicació també de trencar en la coeducació aquest model binari. Val? I jo també ho volia dir com a línia de feina. Gràcies. Sí, no, que només volia apuntar que en el grup de Cuidem la Ciutat ha sortit la proposta d'un debat amb el tema del debat de renombrar si AMPAs o AFAs, i això anava relacionat amb els models de família, del binarisme i tot això, que no s'ha dit i ho apunto. Bueno, yo quería mencionar una cosa que es demasiado tabú porque hay que mencionarlo en todos los ámbitos y aquí en un foro con tema de donas y tema de igualdad y de género y es que en Barcelona tenemos esto de la prostitución. Quería decir que entra en los cuatro talleres que hemos hablado. Es un problema del coste de la dona, de mercantilización, es tema de la economía de la dona, porque la feminización de la pobreza, pues entra este tema y tenemos barrios que sufren mucho de esto. Y en el tema de la ciudad entera, tenemos que protestar que tenemos fama mundial. Cataluña tiene el prostíbulo más grande de Europa. No es que lo estoy inventando yo, pero lo dice la prensa que así tenemos fama. Y como el patriarcado da este privilegio que las mafias de y los puteros, el agente activo, tenemos que reeducar, entra en la educación porque tenemos que reeducar, pero no es que tengo soluciones, pero tiene que haber propuestas para que podamos hablar y por lo tanto solucionar cómo afecta a todas las mujeres. Hauríem d'anar
No sé si hi ha molta gent que vulgui parlar, moltes dones, perquè hauríem d'anar tallant. Hola, jo havia apuntat una cosa molt curteta que em va molt bé els comentaris que just han fet abans, no, relacionat amb el tema del cos i a nivell transversal, que era no només parlar de sanitat, sinó reconèixer els poders biomèdics, no, que això no és només per les persones amb diversitat funcional, sinó també trans i bueno, tot això, no? I a partir d'aquí doncs, treballar i viure des dels valors de la diversitat, no? Doncs amb aquesta xarxa que avui doncs, estem intentant construir. I també amb el tema del cos, que és ampliar a tothom, no? El dret a decidir sobre la pròpia vida i sobre l'accés, o sigui, i sobre el propi cos. I ja no només parlo del dret a l'avortament, no? Sinó també d'assistència personal, etcètera, etcètera. Només volia fer un tema d'un apunt a nivell d'economia, que era com traduir, no, el estem en contra del sistema capitalista, no, i patriarcal, tal, no? I havia apuntat que a vegades també el llenguatge és important a l'hora de com transmetem les idees, no, per si realment volem promoure i volem educar amb aquests valors, no? I que al cap i a la fi també era, bueno, el perfil de Barbicane com a màquines de produir, no? Que contra això havíem de treballar. I ja amb el tema d'economia, el greix comparatiu de cost de vida que tenen moltes dones, en aquest cas també les dones amb discapacitat, però hi ha molts altres factors que al final tot el que és els problemes d'inclusió educativa, que van ser inclusió laboral, els pollastres que tenim també amb el tema biomèdic, PAICAM, o sigui, l'ICAM, només era per sumar amb el tema d'economia de la vida a aquests factors, no? A la invisibilització també, lo de cojos i precàries, no? Que es diu molt, i això, no? I que al final, potser amb diferents paraules, estem dient totes el mateix i és treballar des dels valors, no? I des de l'equitat i qüestionar-nos doncs, aquests poders que són al final de totes bandes, no? Que són els que ens acaben doncs, discriminant i oprimint com a persones. Jo voldria dir que hauríem de lluitar contra el barnaclínic, perquè el barnaclínic el que ens fa és que el clínic ens fa esperar molt de temps, perquè a mi m'han fet esperar 2 mesos i mig per operar-me. I el barnaclínic, en 15 dies, t'ho fan. És això el que tenim que lluitar. No res més. Jo acabo de seguida, eh? I tanquem el bueno. Torn, ja com 4 mans aixecades, assobiant, i tanquem el torn. Que... Bueno, a mobilitat hem estat parlant dels problemes que tenim amb els autobusos, que ja estan adaptats però de quan en quan les rampes no funcionen. Els metros, que hi ha alguna estació que encara no està adaptada. Per si no sabeu, de l'estació d'Urquinaona, per passar de la vermella a la groga, són 109 esglaons, sense ascensor. Però en canvi felicitem a Ferrocarrils per lo ben adaptada que està. Li donem un 10, eh? No sé si no s'ha sentit, vaja, home. Jo parlo. Hola, mira, em dic Teresa. Està molt bé tota aquesta xerrada i aquest fòrum que fem, però em dona la sensació de que no avancem, perquè portem la violència de gènere ha crescut i moltes altres situacions de discriminació. I portem així, jo almenys 25 anys, anant a xerrades, interactuant, etcètera, etcètera. A veure, jo penso que una de les causes és perquè no acabem de trobar una via eficaç a nivell polític. Ara, aquí a fora, he estat parlant amb un noi que havia estat al 15M, val, i que ha estat en assemblees de drets socials, de Sarrià, etcètera, mobilitzant molt, que m'ha dit que ara estava en plan polític, que havia arribat a la política. I m'ha dit que contínuament
el frenen. Els tècnics el veuen com un bitxo raro, quan vol canviar alguna cosa, i el limiten. I llavors jo li dic, doncs busca algú que pensi com tu i feu xarxa o plataformes o el que sigui. Penso que hauríem de cercar aquests polítics que tenen voluntat de canvi i recolzar-los i buscar vies, perquè tot és molt burocràtic. Després també tinc un altre amic que és diputat i està a la comissió d'ensenyament i només estan en temes de llei, de lleis legals i burocràtics, i no es mouen d'aquí, perquè es veu que hi ha una exigència, igual que a les escoles hi ha una exigència de la programació, de complir objectius i treure bones notes, doncs estem contínuament en el mateix parany. Aleshores, penso que s'hauria de donar suport, però moure'ns, mobilitzar-nos, fent concentracions a davant de la plaça Sant Jaume o on sigui, de que volem canviar el sistema educatiu, perquè portem parlant de coeducació, bueno, des del Rosa Sensat, des de les escoles lliures, des de les mestres de Waldorf, tothom, però no s'insereix en el currículum. El currículum és inamovible i tot això està molt bé perquè tots pensem sempre coses molt boniques, però no hi ha canvis, són molt lents, hi ha molta gent que pateix moltíssim. Gràcies. Molt bon dia a tothom i ara ja parlaré com regidora de feminismes i regidora de Sants i per tant sóc d'aquelles que hem entrat a l'activitat política recentment i pensem que tenim un compromís i un compromís d'equip de govern feminista. Les coses òbviament no són fàcils i de fet tenim dies que potser tenim aquesta sensació que ara mateix mostrava la companya, de desesperança, no? De seguim amb unes xifres, han assassinat a una dona, aquest servei té complicacions, algunes vegades doncs, els tècnics aturen, no? O no van al ritme que a tu t'agradaria que anés. Però també tenim dies que són molt positives i jo crec que són els dies on realment no ens deixem portar, no? per la tristesa de les coses que estem veient a diari, no? De les violències que estem patint les dones, i són els dies on es pot fer una valoració més objectiva de la feina que tenim ara i que estem fent ara, perquè heredem una feina de moltíssimes dones que han estat treballant, que han estat en lluites, que han estat en manifestacions, que heu reivindicat, i jo crec que aquí un dels exemples és la nova xarxa d'autobús. La nova xarxa d'autobús o la recuperació dels busos de barri està sent una reivindicació molt liderada per dones des dels barris. En canvi, quan tenim reunions en el districte amb associacions de veïns, majoritàriament venen homes i el posicionament dels temes és absolutament diferent, perquè les dones sí saben que els busos de barri té una implicació amb la seva vida diària, perquè com es mouen les dones no és com es mouen els homes. I això és una cosa que ara podem treballar a l'Ajuntament de Barcelona gràcies a que n'hi ha hagut també un moviment veïnal de dones que ha estat posicionant aquest tema i que ara doncs agafem també el fil des de les institucions, que hem de ser aliades i per tant fer xarxa a la interna, però també amb el moviment de dones, amb els moviments feministes de la ciutat, per fer entendre també aquest equip tècnic, que jo crec que ara està entenent, i hem fet una mesura d'urbanisme en perspectiva de gènere, ara traiem una democratització de les cures. L'equip tècnic ha d'entendre també que les prioritats polítiques les marca la ciutadania i que òbviament el 51% que som les dones hem de marcar també l'agenda en el nivell que representem. Només acabar felicitant per aquest espai, felicitant per la feina que feu tot l'any a les companyes que ens veiem més als consells de participació i a les que no ens veiem doncs, des dels barris, moltes felicitats. Perdona, me'n vaig. Jo em referia a temes de coeducació, temes d'introducció en el currículum, de canvi d'educació i de nivells d'educació perquè la gent pugui ser feliç, dignament feliç. No, me'n vaig. No, he dit tot el que volia dir. Us estimo molt a totes. Visca l'amor. Lliure, sobretot. Adéu. Adéu, gràcies. Sí. No, jo molt ràpid, i de fet la Laura ha intervingut com a regidora de feminismes, jo volia intervenir més com a veïna, però també com a veïna que ara li toca ser regidora i compartir una reflexió, perquè amb tot el que s'ha comentat que ha sortit dels tallers, que malauradament no podem estar en 5 llocs a la vegada i per tant no hem pogut participar, sí que el que es respirava, no? És que quan pensem en una ciutat inclusiva i per tothom,
és molt aquesta ciutat que té la mirada de dones. I com a reflexió també de problemàtiques que ens trobem en el dia a dia i d'un element que he trobat a faltar en el debat i que segur que ha sortit en els tallers, era com incloem també la mirada de gènere des d'una perspectiva intercultural, és a dir, pensant que els nostres barris estan composats cada cop més per comunitats d'origen divers, que moltes vegades les dones d'aquestes comunitats estan molt més invisibilitzades, no? I que també tenen un ús de l'espai públic i de l'espai domèstic i una relació amb els serveis públics diferent a la que tenim nosaltres, no? I a l'hora de construir la ciutat, no? O de reivindicar, incloure aquesta mirada i poder ser còmplice amb aquestes dones, nosaltres estem tenint dificultats per arribar, no? fins a elles. I llavors era dir, bueno, doncs aquí jo crec que hi ha un repte conjunt, moviment veïnal també i Ajuntament de Barcelona o com vulgueu dir-li, de com incloure aquesta mirada i com incloure també aquestes dones a l'hora de pensar i construir la ciutat, perquè a més la nostra ciutat per sort també camina cap a ser cada vegada més cosmopolita i més diversa i plural. I només era fer aquesta petita aportació i donar-vos també les gràcies per la feina, no només d'aquest dia, sinó en general, no? Que crec que tothom sabeu que per nosaltres sou bastant referents, tant referents com necessaris. Vamos. Ara, per tancar, intentaré recollir algunes de les idees que han sortit, però segur que em deixo centenars i, de fet, les pròpies companyes que han tancat aquí no han pogut recollir tota la riquesa de cada taller perquè surten molts temes i es plantegen, bueno, mirades molt àmplies sobre la ciutat. Però jo crec que de tot el que heu anat dient, hi ha alguns eixos que són com centrals que condicionen la mirada que exercim sobre la resta de treballs. Un és el de posar en el centre de tot el que fem a les persones i a la vida, que ho heu dit les d'economia, però ha sortit en algun altre moment també per aquí. Si això ho posem en el centre, si posem les nostres vides i les de tothom en el centre, ja per força hauríem d'entrar en la diversitat, intergeneracionalitat, trencar, bueno, fer unes pràctiques que siguin interseccionals, que ens mesclin i ens barregin i ens permetin trencar amb les nostres mirades. Fins i tot, per exemple, debats com el del treball sexual o la prostitució, en el qual ara ens passaríem dies i dies i no ens posaríem d'acord, doncs des del posar en el centre la vida i respectar l'opinió de cadascuna, intentar veure com ho treballem, com donem, bueno, el protagonisme a les dones que el tenen, etc. Vull dir que això potser és una de les coses importants. Sortir a visibilitzar la diversitat en aquest sentit, que té a veure amb, no, amb les vides que posem al centre. Ha sortit també moltes vegades el tema dels recursos, no? De la necessitat que hi hagi més recursos i més serveis, però que això no és només exigir a l'Estat o a l'Ajuntament o a qui sigui que posi recursos, sinó comunitàriament fer-nos corresponsables de cuidar-nos, fer xarxes, fer suport, fer ajuda mútua, no? Exigir el que és nostre, no és el que se'ns ha de donar, és que és nostre, apropiar-nos-ho, però també fomentar això que estem fent avui, no? Aquestes xarxes, tot i que ens falta molta gent, falten molta diversitat de dones aquí, si ens mirem, no? Les cares, els colors, les edats, falta molt, però bueno, és una manera de fer xarxa. Després, què més? Ha sortit també les cures, que té a veure amb posar en el centre la vida, no? La participació com un fet fonamental per anar canviant el món. En aquest sentit, i vinculat a un altre dels debats que ha sortit, totes nosaltres tenim dins del nostre cos el masclisme, el capitalisme, l'exclusió, perquè estem socialitzades aquí, per tant, homes i dones exercim masclisme, jo també tinc els meus privilegis com a dona blanca, vull dir, però també som nosaltres les llavors del canvi i les que ens hem de qüestionar la nostra actitud per poder-la transformar, i en aquest sentit, quan parlem de participació, fomentar la intergeneracionalitat, que s'ha dit, doncs, també té a veure amb tot això. Què més? Ha sortit qüestions de treball de proximitat, el medi ambient, els determinants, no, socials i mediambientals, ha sortit tant amb el turisme com amb altres àmbits, fomentar la nostra autonomia, la mobilitat, l'autonomia vital, el tenir prou diners, que això també és autonomia i és seguretat, l'educació emocional, la coeducació, ha sortit també en diversos tallers. L'educació emocional té a veure amb una altra manera també d'entendre l'educació, bueno, trencant amb el model patriarcal. I què més? Segur que em deixo coses. La importància de les companyes de Cindillar o la Lola no està sola, no? Que són col·lectius invisibles o que no som capaces de veure i que per tant que estiguin aquí és molt important. No sé si estan encara per aquí o han hagut de marxar. Perquè ho dic perquè les visibilitzem també, no? Allà hi ha una de la Lola i de Cindillar hi havia un parell de companyes, allà hi ha una, val? Perquè ens anem posant cares i cossos a les nostres xarxes. I què més? No sé si em deixo alguna cosa important. No sé, si voleu afegir alguna cosa, i si no, passem a la companya. Ah, sí, la continuïtat.
abans ha sortit en un dels tallers una dona que deia que això s'havia de fer dos cops l'any. Això no sé si és massa, però en tot cas... Sí. Sí. No, aquest fòrum no s'ha fet com un fi en si, és un principi en fet per la FAP. Llavors, és el primer pas per intentar trobar-nos més sovint i d'altra manera, perquè les dificultats han sigut molt grans per trobar-nos, per organitzar aquest fòrum. Llavors, una de les idees és fer la comissió de la FAP, de dones de la FAP, itinerant en cada districte, en cada bar. La propera serà qui invita la comissió, a veure si hi ha una associació aquí qui invita la propera reunió. La Palmera. La Palmera ens invita a fer la propera reunió de la comissió de dones, vale? I després hi haurà altres, no? És això. Perquè hi ha molt, com ha dit la Betlem, hi ha molt temes. Una matinada és insuficient per afrontar tot, però era una manera de trobar-nos i continuar, sobretot continuar per no estar sola. Lola no està sola. Voilà. Bueno, això que diu la Silvian era l'objectiu principal de muntar aquest fòrum per part de la FAP ha estat aquest, el de posar un punt de partida recuperant, diguem-ne, la visibilització de tot el treball que fan tantes dones a la nostra ciutat. Una ciutat que creiem des de la FAP que ha de convertir-se molt més en una ciutat cuidadora, una Barcelona cuidadora, que incorpori la mirada de gènere, la mirada de les dones en el seu disseny i en la seva gestió també. Una qüestió que no ha sortit, bueno, que ens hem deixat, però que ha sortit en el taller de ciutat, ha estat que totes les polítiques urbanístiques haurien d'incorporar necessàriament la mirada de gènere, que tot el disseny de l'espai públic hauria d'incorporar la visió de les dones, que són les que més l'utilitzen, que són les que més en gaudeixen i en pateixen el seu disseny adequat o no adequat, com estem veient ara, per exemple, amb la problemàtica de les terrasses i la mercantilització de l'espai públic, que nega la participació d'altres de molts col·lectius en aquest espai públic, que és de tot i de totes. O per exemple, pues la dolenta política que s'ha vingut aplicant de disseny dels carrers bicis en les voreres, que s'hauria de baixar decididament a la calçada i recuperar espai públic per tota la ciutadania. Però som les dones les que estem moltes vegades reivindicant i patint aquests dissenys d'espai públic inadequats. Bé, aquest punt de partida volem que sigui un punt de partida compartit, com ha estat la jornada d'avui, de la que estem molt satisfetes, que hagi estat un espai compartit entre la FAP, les associacions de veïns i altres col·lectius. És tal com estem treballant a la FAP actualment. Cada vegada treballem més en xarxa, en temes d'habitatge, en temes de mobilitat, en temes d'urbanisme. Tenim una visió, diguem-ne, compartida amb altres agents de la ciutat i creiem que la renovació del moviment veïnal vindrà per aquí necessàriament, per incorporar els moviments socials i per incorporar el jovent que està molt, molt connectat amb aquests moviments socials. Per tant, a mi avui com a dona, presidenta de la FAP, em satisfà enormement veure joves en aquesta sala, haver compartit amb joves els tallers d'avui i creiem que és un punt d'inflexió respecte a la manca de visibilització també del treball de les dones en aquesta ciutat. Avui és un dia important, jo crec que totes ens ho hem de creure. És un dia d'embrancida, que era el que volia també aquest fòrum, un dels objectius. Les vocalies de dones van estar fonamentals en els anys 70 i 80 en la lluita per la conquesta dels drets en aquesta ciutat i ho serà encara en tot el que ens queda per fer, però volem que
des de la FAB volem que ens creiem aquesta tasca important que tenim i per tant esteu totes més que convidades, bueno, esteu ja participant d'aquest nou espai que és el grup de treball de dones de la FAB amb els altres col·lectius de la ciutat. Per tant, avui és un punt de partida important i que celebrem haver compartit amb vosaltres, amb totes vosaltres. Bé, ens queda molta feina per fer, però contentes de fer-la, oi? I bé, fins a la propera, que serà aviat. Bueno, concloem, sí, amb el donatge. Sí. Bueno, espera. Era un incís només. Això no estava previst, però ja que tinc una companya que porta una samarreta que fa 10 anys que la portàvem a l'Associació de Veïns de l'Esquerra de l'Eixample, volia que la veiéssiu, que això del moviment immobiliari no és cosa d'ara. Fa 10 anys la portàvem totes a la vocalia de dones de l'Esquerra de l'Eixample. Sí, no, no. El que passa és que bueno, ella ha vingut amb aquesta... Sí. Sí. Bueno, dius que aquest logo ens el va fer una companya. Això vol dir una illa de l'Eixample amb un escarbat, perquè no és ara que diguin que hi ha escarbats a les vivendes. Fa 10 anys ja ho deien. O sigui que venim de lluny. Sí, la persona que ens va fer això era una companya nostra que va morir, per tant també és un record per ella. Moltes gràcies. Bueno, aprofito que som aquí avui també per recordar una reivindicació no aconseguida respecte a aquest centre i és que el centre cívic no porta el nom de Teresa Pàmies i el continuarem demanant perquè dir-se centre cívic Urgell és un nom absolutament neutre que no té significat, que no incorpora cap memòria de res. I voldríem que no només el centre cultural, que sí que les plantes superiors que ocupen aquest edifici sí que porten el nom de Teresa Pàmies, però volem que el centre cívic també incorpori el nom de Teresa Pàmies. I per això ara també tenim previst fer un record. La reivindicació i el record de la Teresa Pàmies, veïna nostra, vull dir, al carrer Casanovas, davant del Ninot, vull dir, encara segurament aquí hi ha companyes i que podeu haver-la vist, vull dir, caminant per aquests carrers. No, senzillament, vull dir, a veure, el record és una qüestió, però vull dir, el mèrit, el que es mereix, vull dir, la figura de Teresa Pàmies és una figura molt, molt, molt a reivindicar, a més, en diferents aspectes, tan sols en l'aspecte polític i en l'aspecte social de lluites comunitàries, sinó també en l'aspecte cultural. Vull dir, no, recordem sempre, vull dir, la seva obra literària és Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Vull dir, la seva obra literària, a més, té un valor afegit que són llibres, molts d'ells autobiogràfics, i que, per tant, suposen la memòria de la nostra gent, la memòria nostra. Bé, jo no puc parlar directament d'ella, vull dir, ella era amiga de la meva mare, la Rosa Vidal, i de la Carme Martí, que era, vull dir, dones del suc d'aquí del barri. I aleshores d'això, el que passa és que, esclar, vull dir, en l'associació, en el moment que es va fundar l'associació, vull dir, vàrem anar a buscar, vull dir, gent, vull dir, que fos significativa i en aquest cas, doncs, per exemple, també la Maria Aurèlia Campmany també va ser, vull dir, membre de l'Associació de Veïns, vull dir, estic parlant ben bé del començament dels anys 70. Vull dir, ahir quan hi havia la Isabel Segura i feia la història de les nones de la ciutat, vull dir, doncs és una història que encara està per escriure, perquè anem traient retalls, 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 però vull dir, és una gran història, és la nostra història, és la història de la nostra ciutat. Bé, jo de la Teresa Pàmies només un record així anecdòtic. Una vegada vaig coincidir amb ella en una taula rodona per parlar d'una cosa tan curiosa com, per exemple, els boleros.
Vull dir que era una cosa que a ella li agradava molt i que a més és interessant. Vull dir, són aquests temes que, vull dir, que a vegades, doncs, des d'una visió feminista i des d'una visió coeducativa, per exemple, ens carreguem tant lo de l'amor romàntic i les lletres, per exemple, d'aquests boleros de no puedo vivir sin ti me muero. Aleshores és quan ja has d'apretar a córrer, perquè si et diuen això, doncs tal. Vull dir, això per una banda, però en canvi, vull dir, l'ideal que suposen aquests boleros i el que suposava per les dones de casa, o sigui, per les dones de les mestresses de casa, mentre es planxaven i que anaven sentint per la ràdio les veïnes, les galeries obertes, etc, vull dir, té com un altre valor. Vull dir, sabeu, aquelles coses que diem que ens hem de reapropiar de segons què. Vull dir, perquè per una banda, doncs, podem ser molt crítiques, però per una altra banda, vull dir, tenen aquests elements, ja que estem parlant d'educacions emocionals i de totes aquestes coses, doncs tenen aquesta qüestió. És clar, en aquella taula, vull dir, jo anava de feminista radical, vull dir, en contra dels boleros, i la Teresa Pàmies, doncs, feia aquesta defensa i era molt, una cosa que va ser com bueno, molt simpàtica, i almenys ho vaig viure molt bé. La Teresa era dura, vull dir, era una persona que era molt dura. Vull dir, això, vull dir, les companyes que han estat de militància amb ella ho saben prou bé. I aleshores, doncs res. Vull dir que jo em fa l'efecte que, vull dir, que acabar aquestes jornades, vull dir, amb un donatge, amb un homenatge a la Teresa Pàmies i, a més, amb un lloc que veritablement ha de portar el seu nom des de la teulada fins al sòtano, vull dir, és una cosa que ens mereixem totes, i sobretot, vull dir, ella, i el seu record. Gràcies. Moltes gràcies.